cal que el govern català congeli de forma immediata les relacions amb l'estat espanyol. Creiem que el CatalanGate ha de tenir conseqüències polítiques en tots els àmbits. Uns Jocs Olímpics representen una inversió absolutament immediatista, a curt termini, que no genera després realment un desenvolupament sostenible en el territori. El Suprem rares vegades hi ha judicis justos. Nosaltres posarem sobre la taula tots els elements que ens porten a pensar que Vox, com a acusació popular, ja marcava quin era el final del judici de l'1 d'octubre. I davant d'això, doncs, imaginem que el Suprem tampoc es quedarà de braços plegats. Cambray ha de plegar. El senyor Cambray ha posat en peu de guerra i d'acord a tota la comunitat educativa. I les seves polítiques i la seva actitud han portat a una vaga que ha sigut la vaga més gran del sector. Aquest matí al Cafè d'Idees ens acompanya Carles Riera, secretari tercer de la Mesa del Parlament, diputat de la CUP. Bon dia, senyor Riera. Molt bon dia. Benvingut. Gràcies. Deia que vostè va ser, no sé si ho és encara, un dels polítics espiats amb el programari Pegasus. Quan fa que vostè ho sabia? Miri, nosaltres teníem sospites des de fa molts anys, Des de l'any 17 pràcticament, però comencem a tenir sospites ja molt més consistents a partir de l'any 20, jo diria que cap a la segona meitat de l'any 20. En el meu cas, segons la investigació de Citizen Lab, Pegasus va entrar en contacte amb el meu telèfon mòbil com a mínim en 4 ocasions, el gener i el febrer del 2019. Per tant, efectivament, el que eren les nostres sospites o indicis, malauradament, la recerca de Citizen Lab ho ha demostrat, en el meu cas, com en més de 60 casos. Però llavors, si em diu que fa prop d'un any que tenien la informació de l'abast de l'espionatge, per què han trigat tant en fer-ho públic? Miri, perquè això requeria un procés d'investigació i de recerca rigorós i seriós, un procés forense de recerca que ha estat possible gràcies a un esforç col·lectiu de moltes entitats i organitzacions i gràcies a Citizen Lab i a la Universitat de Toronto, que ho han treballat durant molt temps i amb un gran rigor. I, d'altra banda, òbviament, també el treball molt acurat també periodístic que ha fet el New Yorker i altres mitjans que també han participat finalment de la divulgació d'aquest escàndol. Avui hi ha una informació del País signada per Miguel González que ens ha cridat l'atenció, i és que el CNI ha admès que va controlar alguns telèfons d'independentistes amb autorització judicial. Quines conseqüències creu que ha de tenir aquesta revelació? Miri, això resol un interrogant, resol un dubte. Vaja, una qüestió que nosaltres ja fa temps que dèiem, escolti'm, l'Estat és responsable d'aquest espionatge i el CNI probablement n'és l'actor, n'és l'autor, no? I efectivament el CNI, si és cert el que el CNI li explica al País, assumeix la seva autoria i la seva responsabilitat en aquest espionatge. Per tant, això ens revela, diguéssim, un dels interrogants. Ja sabem, segons el País i segons fonts del CNI, que el CNI i, per tant, l'Estat, l'espionatge de l'Estat, és el responsable directe i, en primera instància, és l'autor d'aquest espionatge, però també, segons el País, aquest informe revela coses que són tant o més inquietants o preocupants que les que sabíem fins ara, no? Sabem que en el CNI hi ha una unitat especialitzada en la preservació dels valors constitucionals. Em temo que no fan referència al dret al treball o al dret a l'habitatge, sinó que deuen fer referència a altres qüestions, i que hi ha una unitat que té la funció de prevenir i evitar amenaces contra la unitat territorial de l'Estat, i que l'independentisme i els moviments independentistes es consideren un objecte de recerca i d'investigació. Per tant, escolti'm, nosaltres, pel fet de ser independentistes, el CNI ens considera necessàriament un objecte de la seva investigació. Per tant, pel fet de defensar unes idees i un projecte polític que és absolutament legítim i democràtic, tu veus vulnerats els teus drets fonamentals perquè el CNI considera
que has de ser objecte d'investigació. Per tant, això és altament preocupant. I, per últim, òbviament, si el CNI és responsable i, per tant, l'Estat és autor, el govern espanyol és responsable d'això. És el responsable en darrera instància. I el que continuem veient és un govern de l'Estat i el senyor Pedro Sánchez que no respon ni amb transparència, ni amb veracitat, ni amb responsabilitat política, ni amb voluntat d'assumir les conseqüències i les depuracions que es derivin d'això. Avui mateix, probablement, i malauradament, el Congrés dels Diputats votarà una proposta de comissió d'investigació. Per tant, ni s'assumeixen responsabilitats, ni s'assumeixen conseqüències, ni hi ha cap voluntat de veritat i transparència. Però quina responsabilitat s'hauria de... Què hauríem de veure? Perquè de moment entenem que primer hi ha d'haver una investigació per saber exactament qui hi ha darrere d'això, no? Correcte. Per tant... És a dir, per assumir responsabilitats, primer hem de saber qui és el responsable. Efectivament. Primer, el que hauria de fer el govern espanyol i el senyor Pedro Sánchez és assumir la seva responsabilitat. I no creu que ho va fer Félix Bolaños quan diumenge va estar al Palau de la Generalitat amb Laura Vilagrà, va dir que s'obririen 4 vies d'investigació, és a dir, 4 vies per esclarir què ha passat. No, no hi confia vostè? Això són absolutament cortines de fum. Miri, el que ha de fer el govern espanyol i el senyor Pedro Sánchez és assumir la seva responsabilitat. Això ho ha fet l'Estat espanyol, això ho ha fet el CNI, el govern de l'Estat i el seu president darrera instància en són els responsables i els que han de respondre políticament i a tots els nivells per això. I això el senyor Pedro Sánchez no ho està fent i està fugint d'estudi i, per tant, en el moment que calla i fuig d'estudi es fa plenament responsable i corresponsable d'això. Per tant, en primer lloc, assumir responsabilitats. En segon lloc, transparència i veracitat. Per tant, escolti'm, això es fa en una comissió d'investigació, que és un espai sota control públic, amb transparència, amb veracitat, i on aquestes coses s'han de fer, que és de les comissions d'investigació dels parlaments. A partir d'aquí, assumir totes les conseqüències que d'això se'n derivin, compromisos verificables de no repetició i totes aquelles dimissions i depuracions que s'hagin de fer. Estan fent alguna cosa d'aquestes? No. Han anunciat que la faran? No. Per tant, hi ha complicitat, hi ha opacitat, i per tant, això és absolutament inadmissible. Per això nosaltres estem plantejant que davant de tot això el que ha d'haver-hi és una nul·la cooperació i col·laboració per part de les institucions catalanes amb l'Estat. No estem davant d'un estat democràtic, no estem davant d'un govern espanyol i un president del govern que vulgui fer un pas endavant en defensa de la democràcia. Per tant, en aquest context, nosaltres no hem de donar-li estabilitat. És a dir, des del nostre país no hem de contribuir a l'estabilitat i la legitimació d'un marc i d'un règim que no és democràtic. El que hem de fer és tallar i congelar relacions i cooperacions. Tallar, congelar relacions. Per tant, es va equivocar Laura Vilagrà diumenge rebent Félix Bolaños, ministre de Presidència, rebent-lo al Palau de la Generalitat? Allò va ser un error? Miri, jo crec que el govern de la Generalitat i, per tant, el president de la Generalitat al capdavant i tots els consellers i conselleres, inclosa la senyora Vilagrà, el que han de fer és demanar al govern espanyol veracitat, transparència, responsabilitat i conseqüències. Mentre això no es produeixi, mentre això no es produeixi i no es produeixi públicament i en els marcs en què s'ha de donar, nosaltres considerem que no hi ha res a parlar, ni a acordar, ni a negociar en cap representant de l'Estat espanyol. O sigui, que m'està dient que sí, que va ser un error acceptar aquella reunió de diumenge. I miri, es va demostrar, va quedar demostrat que va ser absolutament inútil. És a dir, se li va donar una oportunitat al govern espanyol perquè intentés rentar-se la cara, que efectivament no era ni útil, com s'ha demostrat, ni eficient, com està sobre la taula. Ara totes les mirades estan posades en dijous, quan el Congrés ha de votar aquest pla contra la crisi per la guerra d'Ucraïna. Vostès què votaran? Miri, nosaltres encara ho hem de valorar, encara ho hem de decidir, encara tenim unes hores per fer-ho, però probablement no hi votarem favorablement. És a dir, nosaltres no tindrem un vot favorable cap a un pla que el que fa és fer pagar la crisi a les classes populars, que el que fa és carregar la crisi, sobretot, sobre qui més la pateix. No? Aquesta guerra està tenint, entre altres conseqüències, un empobriment molt important de la població, de la majoria de la població, entre moltes altres conseqüències. I, evidentment, el que nosaltres no podem és col·laborar i participar
en un pla que, sobretot, el que continua és descarregant la crisi i els seus efectes i conseqüències sobre les classes populars, atès que no té mesures rellevants i significatives per revertir aquesta situació. Però sap que hi ha mesures que s'aproven en el pla i que ja s'estan aplicant, que clarament estan beneficiant a milers de famílies. Sí, però això... Penso en la benzina, quan anem a posar benzina, sí. O penso en el preu de la llum. És a dir, són mesures clarament dirigides a beneficiar moltes famílies. La CUP votarà que no a aquest que són, pla. Són mesures molt poc rellevants i molt poc significatives des del punt de vista del que és la lluita contra aquest gran impacte que té la crisi. I a la vista està les desigualtats a partir d'aquesta guerra, que ja estaven en creixement accelerat, encara s'accelera més el creixement d'aquestes desigualtats. L'empobriment de la població encara s'accelera més. L'augment de preus és enorme i no augmenten de la mateixa manera ni els salaris, ni augmenten de la mateixa manera les ajudes públiques per qüestions fonamentals com és l'habitatge, etcètera, etcètera. No? Per tant, estem davant de mesures que sobretot són d'estabilització de l'Estat, que sobretot són d'estabilització dels grans agents econòmics que operen en el marc de l'Estat i que no són mesures ni valentes ni contundents per revertir aquesta situació. Per tant, probablement es demostrarà que són mesures insuficients i, malauradament, els efectes de la crisi sobre la població continuaran creixent. Per tant, entenc que serà un no de la CUP? O encara, això encara, no, encara ho han de decidir? Encara no li puc avançar. Més, veig que estan més a prop del no que del sí. No li puc avançar encara, però vaja, el nostre no pot ser un vot favorable de complicitat i d'implicació en aquestes mesures. Escolti'm, caldrien mesures de redistribució de la renda per aturar aquestes desigualtats creixents. Caldrien intervencions sobre el sector energètic i dels subministraments bàsics per tal de garantir un subministrament per a tothom i no només aturar el creixement dels preus, sinó rebaixar-lo substancialment. Caldrien intervencions sobre els sectors estratègics de l'economia per tal de posar-los al servei d'una economia que estigui realment en funció dels interessos de la majoria. Caldria un foment dels serveis públics molt més important, caldria garantir el dret a l'habitatge, etc. I tot això està molt lluny d'estar en aquest pla. Senyor Riera, aquest cas ha estat, en certa manera, un revulsiu per l'independentisme, que no estava passant per el seu millor moment, podríem dir. L'altre dia vam veure aquesta foto unitària des de Brussel·les, que feia molt que no es veia, cert. On vostè hi era, certament. On hi havia dos grans líders de l'independentisme, com Junqueras i Puigdemont. I, quin ambient va percebre entre ells? Miri, les cròniques ens segueixen parlant de fredor en la relació entre ells dos. Miri, no ens podem autoenganyar en aquests moments. No hi ha unitat en l'independentisme. No hi ha una unitat estratègica en el si de l'independentisme. Això és una evidència. I, escolti, nosaltres som els primers i les primeres en no estar d'acord en l'estratègia que actualment segueixen Junts per Catalunya i Esquerra, tant al Congrés com aquí a la Generalitat. Nosaltres estem en una situació d'oposició molt contundent en aquests moments perquè no compartim l'absoluta absència d'estratègia independentista en aquests dos partits, en totes les institucions en les que participen. Al contrari, estan en una lògica d'estabilització i de cooperació i col·laboració amb l'Estat. I d'altra banda, tampoc compartim aquest no gira a l'esquerra que la legislatura potencialment havia de permetre. Al contrari, el que veiem són polítiques de les de tota la vida, de la sociovergència, que en absolut signifiquen un canvi de model de desenvolupament econòmic i social pel nostre país. Per tant, tant per l'esquerra com per l'independentisme estem molt lluny de les polítiques d'aquests dos actors, però també en la seva intervenció al Congrés. No? Per tant, hi ha una situació, òbviament, de discrepància. Nosaltres aquí el que proposem i el que reclamem és que tornem a una agenda d'exercici de l'autodeterminació i, per tant, de conflicte, de confrontació popular institucional a l'Estat i un gir a l'esquerra per tal de garantir polítiques de canvi en el país. El que ens trobem és que aquests dos partits sobiranistes el que fan és estabilitzar el govern espanyol, estabilitzar les institucions i negociar, en fi, Jocs Olímpics d'hivern en ple canvi climàtic i barbaritats d'aquestes. Veu la mateixa actitud en els dos, en Esquerra Republicana i a Junts? Molt semblant, en el fons. Discursivament són diferents, però, escolti'm, Junts per Catalunya és el primer a córrer, malgrat que diu que s'han de trencar relacions amb el PSOE, a intentar negociar els Jocs Olímpics d'hivern, no? O manté els seus acords a la Diputació de Barcelona del PSC. Per tant, discursivament són diferents, però l'estratègia política és molt semblant
i molt oposada a la nostra. Per tant, és veritat, no hi ha una unitat de l'independentisme. Nosaltres no ens hem mogut de lloc, en el moment en què tornem a una agenda de l'autodeterminació i a un gir a l'esquerra, nosaltres hi serem. En aquests moments, nosaltres estem a l'oposició. Però, en qüestions antirepressives, en qüestions de drets fonamentals, de drets bàsics, de drets democràtics, civils i polítics, com el que posa en qüestió Pegasus i el Catalan Gate, en aquestes qüestions, com a mínim, sí que caldria que hi hagués una unitat d'acció de l'independentisme, fins i tot més enllà. I la veu, la unitat d'acció? I en aquests moments, sincerament, nosaltres ens hi estem esmerçant, però és molt difícil. És molt difícil. Perquè Esquerra i Junts, com li deia, discursegen sobre el conflicte amb l'Estat, la no col·laboració amb el PSOE, però després corren a intentar negociar els Jocs Olímpics o repescar l'aeroport del Prat i la seva possible ampliació, o mantenen acords amb la Diputació de Barcelona, etc, etc. Per tant, aposten per l'estabilitat, realment, i no per un conflicte que obri les portes a que aquest país avanci. Per tant, discursivament poden semblar diferents, però les seves estratègies són molt semblants. I d'altra banda, el que veiem és que també en el cas del Catalan Gate es tiren els plats pel cap, no? A veure quin és més protagonista o quina estratègia de negociació amb l'Estat s'imposa a una altra en funció del tema del Catalan Gate. Escolta, el Catalan Gate és un atemptat a drets fonamentals i a drets bàsics. Per tant, davant del Catalan Gate hem de fer una reivindicació radical dels drets democràtics i dels drets civils. I davant d'un Estat que aplica el Catalan Gate i que no en vol assumir cap responsabilitat, òbviament, autodeterminació, que és el marc jurídico-polític que ens pot permetre un canvi més propici als drets. I aquests dos partits no estan en aquesta línia. Nosaltres hi som, quan vulguin, ja vindran. Senyor Riera, ja li he preguntat alguna vegada, i ho tornaré a fer, a veure si em concreta exactament això de l'embat democràtic. Sí, n'hem parlat, n'hem parlat moltes vegades. Però vostè a la roda de premsa de Brussel·les va dir que calia exercir l'autodeterminació com a garantia democràtica. Efectivament. Va, doncs ajudi'm a desxifrar què vol dir exercir l'autodeterminació. Miri, l'autodeterminació en si mateix és un dret democràtic, és un dret fonamental i que compta amb una majoria d'opinió pública en el nostre país que és partidària que es pugui fer un referèndum per resoldre aquest conflicte. A la vegada, el referèndum sabem que és la mesura que internacionalment està més compartida com a instrument vàlid per resoldre un conflicte d'aquesta naturalesa. L'Estat espanyol, el govern espanyol, ja ha dit per activa i per passiva que la taula de diàleg no servirà per parlar d'autodeterminació i d'amnistia, ni de referèndum. Per tant, ja ens està dient que aquest marc està mort, perquè no serà resolutiu del conflicte. Era un marc que estava mort. Ara, amb el Catalan Gate, ja està enterrat, definitivament. Val? Està enterrat el què? La taula de diàleg? Efectivament. La dona per enterrada. Amb el Catalan Gate, si per nosaltres estava morta, ara està enterrada, ja. És a dir... Però fixi's que ni Esquerra ni per part del govern espanyol no la volen donar per enterrada. Quan els hem preguntat, es neguen a donar-la per morta. És un pretext, no? És un pretext per tal de seguir marejant la perdiu, no? I generant unes expectatives que no es compliran mai, perquè el propi govern ha delimitat que aquesta taula no servirà per resoldre el conflicte. Llavors, per la CUP, el que s'hauria de convocar és un altre referèndum? Nosaltres el que creiem és que, efectivament, hem d'anar a un nou referèndum, que és el que ha de permetre la resolució democràtica d'aquest conflicte. I això no genera falses expectatives, com ja havia fet l'independentisme l'any 17? No, al contrari, perquè és la solució més racional i més lògica. Hem demostrat que podem fer-lo i que podem guanyar-lo en condicions molt adverses. Ara, el que hem vist, l'experiència el que ens diu és que aquell embat no va ser suficient i que en calen més per tal d'aconseguir un embat definitiu que ens permeti exercir l'autodeterminació amb el mínim reconeixement internacional necessari, com perquè els efectes siguin realment eficaços i eficients i definitius. L'experiència de l'any 17 no li serveix per veure que això no... Al contrari, no va ser útil, va acabar amb gent a la presó, gent a l'exili... Al contrari, a mi m'esperona per tornar-hi i per fer-ho encara millor. Ara, en el context de l'Estat espanyol, que és un context que, com veiem i sabem, té enormes limitacions democràtiques, no admet un referèndum com a solució, Catalan Gate, vulneració de drets fonamentals, el cas d'espionatge més greu a nivell internacional amb Pegasus contra l'independentisme. En aquest context d'un Estat espanyol que no permet una solució democràtica, el que hem de fer és trencar
amb aquest marc jurídico-polític, trencar amb aquest estat espanyol, per tal de crear una situació, un escenari, en el que sí que sigui possible, amb reconeixement internacional, l'exercici de l'autodeterminació i el referèndum. Per tant, això no es pot fer, malauradament, com el Regne Unit fa Escòcia amb una concertació amb l'Estat del Regne Unit. No, aquí ho hem de fer mitjançant una ruptura democràtica amb l'Estat, és a dir, hem de crear una situació d'excepcionalitat democràtica que ens permeti celebrar el referèndum amb garanties. Això com ho hem de fer? Tornant al nou cicle de mobilització social i de desobediència civil, hi ha un nou cicle de confrontació des de les institucions catalanes amb l'Estat per defensar drets, per defensar els drets civils i polítics davant del Catalan Gate, per defensar el dret a l'habitatge, per defensar tots els drets, per defensar el dret a la llengua, el dret a la llengua i el dret a la llengua catalana a l'escola, que està amenaçat també per la justícia. És a dir, hi ha un conjunt d'embats que ens han de permetre des de les institucions també confrontar amb l'Estat i demostrar que en el marc de l'Estat no són possibles aquests drets. I aquí és on vostè no hi troba ni Esquerra ni Junts. No, no, els trobem en el lloc contrari. Al contrari. Els trobem estabilitzant la situació. Els trobem assumint el marc autonòmic com el seu marc de gestió política i desactivant el conflicte, fins i tot en un cas com el del Catalan Gate. Creu que és per aquest motiu que estan baixant els seguidors de l'independentisme, com indiquen les enquestes? En responsabilitza Esquerra i Junts d'això? Miri, sens dubte, sense cap mena de dubte, veiem que l'independentisme puja des del punt de vista de suport d'opinió pública, quan augmenta la mobilització, quan augmenta el conflicte, etc. En el moment en què des de les institucions això es desactiva, les expectatives, la confiança en el procés independentista baixa. Aquesta és la lectura que fem nosaltres. Per tant, cal recuperar les claus de conflicte democràtic amb l'Estat, que són les que ens permeten augmentar aquesta massa crítica activa i compromesa de l'independentisme. Vostè creu que Aragonès, Puigneró, és a dir, Esquerra i Junts, en realitat preferirien ara pactar més amb Comuns i el PSC que no pas amb la CUP? Li dic perquè ahir va estar aquí, sí, Salvador Illa, i va dir el veto que ens havien implantat a les últimes eleccions, en realitat ja l'han aixecat, però no ho volen dir. Voldria saber si vostè té la mateixa sensació. Sí. És exactament. No és que preferirien, és que ja han preferit. El soci preferent d'Esquerra i Junts al Parlament de Catalunya i a la Generalitat de Catalunya no és la CUP en absolut, des de fa mesos ja, des de fa molt temps. El soci preferent són els Comuns i cada vegada més són els socialistes, cada vegada més, en aquesta política d'estabilització. I en aquesta política d'estabilització ens trobem el Catalan Gate, ens trobem que la repressió continua avui, vista judicial, Marcel Vivet i l'Adrià Catassús per revisar la seva condemna de 5 anys. És a dir, el procés repressiu continua. Canvis en les polítiques públiques? En absolut. Tirem endavant una llei d'habitatge d'acord amb el moviment per l'habitatge que millora una mica les polítiques públiques d'habitatge. El Constitucional ens la retalla. Què diu el govern de la Generalitat? Confrontarem això? No. Ja mirarem de solucionar-ho una llei d'habitatge de l'Estat. Jocs Olímpics d'hivern. És a dir, tot és un marc de concertació amb l'Estat per tal d'estabilitzar la situació i reproduir les polítiques de sempre, les que sempre ha dictat la sociovergència i Foment del Treball, Aquest és el marc. En parla del procés repressiu, vull recordar que vostè des de fa 2 mesos substitueix Pau Juvillà com a secretari tercer de la mesa del Parlament. Exactament. I pel davant té algunes decisions difícils que m'agradaria comentar, com per exemple si salvaran Laura Borràs del cessament. Miri, no tenim presa una decisió encara sobre aquesta qüestió. Primer, hem d'esperar que s'obri judici oral, si és que s'obre, i aleshores podrem valorar en profunditat totes les dimensions d'aquest cas. Vostè ja sap, perquè ho hem parlat també altres vegades, que nosaltres sempre ens mourem en un terreny clarament delimitat per cap col·laboració i cap permissivitat amb la corrupció o amb la mala gestió dels recursos públics, i tampoc cap col·laboració i cap permissivitat amb la repressió. Per tant, quan tinguem coneixement del cas, haurem d'avaluar-lo tenint en compte aquestes dues dimensions. Haurem d'avaluar, per un cantó, el nostre posicionament antirepressiu en relació a aquest cas i també el nostre posicionament anticorrupció en relació a aquest cas i treure conclusions. Ara bé, no és fàcil, eh? Ara bé, efectivament, trobar l'equilibri. Li he de dir que en aquests moments qui té la responsabilitat, a part de la senyora Laura Borràs, qui té la responsabilitat són Junts i Esquerra,
que són qui va pactar i acordar que ella fos presidenta de la Generalitat, sabent que existia aquesta fragilitat o aquesta vulnerabilitat. Per tant, primer que ells es posicionin, que ens expliquin quina sortida i quina alternativa i quina solució volen donar efectivament a aquest cas, i després nosaltres ja prendrem la decisió adequada. Creu que va ser un error posar-la de presidenta, Laura Borràs, amb aquesta situació que vostè ara descrivia de fragilitat? Nosaltres, durant la campanya i durant el procés de formació de la mesa del Parlament, ja vam dir que era una situació de fragilitat i de vulnerabilitat que podia tensionar i posar en compromís la institució de la presidència del Parlament i que podia tensionar i comprometre el conjunt de l'independentisme. Perquè nosaltres, com li dic, sempre ens movem en aquest paràmetre. No podem acceptar sota cap pretext cap forma de repressió de l'Estat cap a l'independentisme. Per tant, amb això hem de ser absolutament fermes, però tampoc podem acceptar que l'independentisme, diguéssim, tingui carta blanca o tingui privilegis des del punt de vista de fugir a el que és les obligacions de fer front a la corrupció. Per tant, sabent que hi havia aquesta fragilitat, nosaltres en el seu moment, i amb tot el respecte, vam dir que potser era més sòlid, era més consistent buscar un altre candidat o una altra candidata. La candidata, Junts finalment... I Esquerra van decidir que Laura Borràs fos la presidenta del Parlament, i ara ens trobem en aquesta situació tan complexa. Clar, però per això li deia, és difícil l'equilibri, perquè li vull demanar si me'l vol donar el seu parer personal. Per vostè, Laura Borràs és una política perseguida per presumpta corrupció o és una política perseguida per motius polítics? Miri, jo no li respondré en quant a què és el que farem. Ja li he dit que això no ho hem decidit. Li demano per vostè. Ho hem de valorar. I el que és una obvietat són dues coses, però vaja, amb això no li revelo res que no sigui una evidència o una obvietat. Per un cantó, podem tenir la presumpció, la hipòtesi, de que en el cas de Laura Borràs hi ha elements de persecució política, no? Que l'Estat pot tenir incentius de persecució política, de repressió política cap a la seva figura. Per què? Perquè és una figura de l'independentisme. Però el que també és una evidència i un fet és que allò que jutja, els fets que jutgen, els fets que són motiu d'investigació i judici, no són de naturalesa política. Tenen que veure amb la gestió dels recursos públics, no? I amb eventuals o possibles infraccions en la gestió d'aquests recursos públics. Per tant, estem davant d'aquesta doble realitat. Efectivament, pot haver-hi incentius en l'Estat per actuar amb finalitats repressives, però allò que jutja no és de naturalesa política, el fet. El que jutja, recordem, són delictes de, presumptes delictes de frau, malversació de fons públics, prevaricació, és a dir, tant, quan coneguem, són delictes per vostè de corrupció. Per tant, quan coneguem realment tots els ets i uts d'aquest cas, no és en aquests moments encara la situació en la que estem, haurem de valorar-ho objectivament des d'aquesta òptica complexa, però insisteixo, és a Junts i és a Esquerra a qui els hi toca trobar una sortida i una solució políticament escaient a aquest problema. Veurem si serà la nova picabaralla entre Junts i Esquerra, no? Aquest tema de Laura Borràs. De fet, la picabaralla és una constant en aquests moments i certament això, sens dubte, minva forces i minva credibilitat a l'independentisme. Nosaltres som on érem i on som sempre, mantenint els mateixos principis i objectius, intentant ser coherents a l'hora de defensar-los. Però on érem no són, on érem no són, perquè vostès van recolzar Pere Aragonès per investir-lo. La CUP era allà, i la CUP, ara l'altre dia vostè li va dir al nostre company Lluís Falgàs que si Aragonès presentés ara una moció de confiança, la CUP ara no l'avalaria. Segur. Per tant, no són on érem. Segur que no. Vull dir que som on érem des del punt de vista de programa polític. Vam arribar a uns acords d'investidura que eren molt de mínims, que eren molt de mínims. Però ara no signarien aquests acords. De gir a l'esquerra i d'autodeterminació. Res d'això s'ha produït. Per tant, escolti'm, és el govern de Pere Aragonès, és el president de la Generalitat qui s'ha apartat d'aquesta línia política. Ara, amb el CatalanGate, té un nou repte i una nova oportunitat. Defensarà els drets civils i polítics i els drets democràtics? Defensarà realment l'autodeterminació com l'única agenda que ens pot permetre sortir d'aquest marc antidemocràtic de l'Estat i generar un nou marc polític a casa nostra que sigui propici als drets? O seguirà gestionant l'estabilitat de l'Estat i de la Generalitat a canvi de molles?
ara té un repte i té una oportunitat. Potser Aragonès prefereix l'estabilitat que vostè diu, davant de la confrontació, no? Una estabilitat que no li aporta res, perquè mentrestant segueixen punxant els nostres telèfons, la repressió continua i realment jo crec que l'Estat simplement se n'enriu. Senyor Riera, ja acabem, però m'agradaria parlar amb vostè, i breument per acabar, d'Ucraïna, perquè des que va començar la invasió russa no havíem tingut oportunitat de parlar. M'agradaria saber el perquè de l'actitud de la CUP, que no va signar la declaració de condemna a la invasió al Congrés, no va aplaudir Zelensky, no va aplaudir el cònsol ucraïnès al Parlament. Per què? Com m'ho pot explicar? Miri, la nostra posició és clara i, a més, té un ampli consens dintre del nostre moviment en aquests moments. Per un cantó, nosaltres rebutgem la invasió russa d'Ucraïna i, per tant, òbviament, el que plantegem és que aquesta invasió, aquesta acció militar russa sobre el territori ucraïnès, s'ha d'acabar. Això, primer principi. En segon lloc, estem absolutament d'acord amb l'ajuda humanitària a Ucraïna, a la població d'Ucraïna, i estem absolutament d'acord amb l'acollida i refugi de la població ucraniana que fuig de la guerra. També diem, tot sigui de pas, que els mateixos drets i suports que s'estan donant a aquesta població s'haurien de donar, i no es donen, a altres refugiats i refugiades polítiques que venen d'altres conflictes militars en els quals la Unió Europea i l'Estat espanyol ha participat directament. Que això és d'una enorme gravetat. Però no per això se li nega el suport a un poble que està patint, no? És a dir, Ucraïna està patint una guerra, és la víctima d'una guerra. Suport humanitari, tot. Suport humanitari, tot. Ara bé, el que nosaltres creiem profundament és que aquest conflicte no es resoldrà amb una escalada militar ni perllongant el conflicte militar. Això l'únic que afavoreix és a la indústria militar. Avui teníem una notícia de que en aquests moments la despesa militar mundial bat rècords històrics. Per tant, aquí els que se'n beneficien és la màfia de l'armament, i l'Estat espanyol és un venedor important d'armes en aquest sentit. No sé si Estats Units se'n beneficia, però segur que Europa hi perd, i segur que Ucraïna i la població ucraïnana hi perd, no? I segur que la classe treballadora de tot arreu també hi perd per totes les conseqüències que això té. Per tant, hem de buscar una solució diplomàtica i no militar a aquest conflicte. Una solució política i no militar a aquest conflicte per acabar-lo el més aviat possible. I això passa pel sentit comú que està escrit, a més, a tot arreu. I que sistemàticament l'OTAN i els Estats Units, darrerament amb la complicitat de la Unió Europea, en incomplert sistemàticament. Això passa per crear a la regió una zona desmilitaritzada, desnuclearitzada, sense armament estratègic ofensiu, etcètera, etcètera. Passa per crear en aquesta regió una zona de pau, una zona de no conflicte i de no confrontació militar. Explicat així sembla molt fàcil, molt senzill, però aquesta és la solució que, a més, es planteja des de tot arreu amb sentit comú. Al revés dels que plantegen escalades bèl·liques, que l'únic que fan és portar-nos a una situació... Vostè diu que dins de la CUP hi ha unanimitat, però és veritat que també hi ha debat, lluita internacionalista. Un dels partits que els donen suport va fer un comunicat on deia com podem demanar-li pau a algú del poble que pateix les bombes i posa els morts, referint-se quan el cònsol ucraïnès va anar al Parlament i els diputats de la CUP, per comptes d'aplaudir-lo, li van treure un cartell de no a la guerra. És a dir, no el fa pensar vostè aquesta pregunta? Sens dubte. Ucraïna és responsable de la invasió? Sens dubte. I lluita internacionalista ha tingut una aportació molt rellevant al debat dintre de la CUP i de la nostra candidatura, que s'ha resolt amb una majoria molt àmplia i amb un consens molt ampli de no a aquesta guerra, per tant, rebuig a la invasió russa. Tampoc ens podem alinear amb l'OTAN i els Estats Units, que porta dècades incomplint acords de desmilitarització a la regió, que porta dècades amenaçant militarment totes les fronteres de la Federació Russa, etc. Per tant, aquí hi ha una escalada bèl·lica i militar de la qual, diguéssim, els dos blocs, amb pretensions expansionistes, en són corresponsables, i aquí qui paga els plats trencats és Ucraïna i és la població ucraïnesa. Per tant, el que hem de trobar és una solució política el més aviat possible, que creï aquesta zona de distensió a la regió i donar suport, òbviament, a la població civil ucraniana. Molt bé. Carles Riera, gràcies. Gràcies a vostè, bon dia. Per ser aquest matí amb nosaltres, bon dia.